Moltes gràcies per venir en aquesta roda de premsa on donen compte dels principals acords que s'han pres avui a la Junta de Govern i també moltes gràcies a tots els que ens segueixen a través del canal de l'Ajuntament de Palma. En primer lloc, voldria parlar-los del punt número 7. Tal com ja vàrem fer fa dues setmanes, avui a la Junta de Govern s'ha aprovat una sèrie d'activitats per dur a terme durant les festes de Sant Sebastià Petit i Sarrueta per al 2025. En aquest cas, avui hem aprovat una sèrie d'actuacions que ronden els 28.000 euros i que consten de, per la que fa la festa de Sant Sebastià Petit, una sèrie d'activitats adreçades a nens de 0 a 3 anys. És una previsió que tenim de que se pugui arribar a una cobertura de 500 infants al llarg de tots aquests esdeveniments que duraran des de les 10:30 del matí fins a les 2 del migdia. Consistiran en activitats i tallers de manualitats, de pintacares, reciclatge i també la contractació d'un rocòdrom. Entenem que en aquest rocòdrom se podrà donar cobertura fins a 100 infants en una hora. Per tant, pel que fa a la rueta, també hi haurà tallers de pintar en terra, jugar amb peces gegants i altres propostes que també puguin cobrir fins a 300 infants durant les 3 hores que durin les activitats. Pel que fa al punt 8, avui hem aprovat el pagament anticipat de diverses quantitats econòmiques a entitats socials que participen en el anomenat projecte Obrint Camins, destinat a facilitar el suport i la protecció a dones víctimes de la prostitució. Les associacions beneficiàries són Creu Roja Espanyola, Médicos del Mundo i la Comunitat de les Germanes Oblates, que rebran cada una mica més de 58.000 euros, sumant un total de 175.000 euros. Aprofitem la vinentesa per des d'aquí agrair i reconèixer la gran feina que fan aquestes entitats per tal de facilitar la promoció personal de les dones que són víctimes de la prostitució i que precisen d'una atenció psicosocial continuada. Pel que fa al punt número 13, avui hem aprovat a l'Avalpla una modificació de crèdit de 800.000 euros que donaran cobertura a dues actuacions importants que se duen a terme des d'infraestructures. Unes 400.000 euros destinats a la millora de la xarxa de canalitzacions de pluvials i fecals i 400.000 euros per al casal de barri de Can Pastilla. Aquests 800.000 euros de provinència estaven destinats en un primer moment a la renovació de la plaça del mercat. Com vostès sabran i tal com se va informar, se va decidir presentar a finançament per ITS, per Impost de Turisme Sostenible, aquesta inversió en el plaça del mercat. Per tant, en aquest moment, aquests 800.000 euros els destinarem a 400.000 a la xarxa de pluvials i altres 400.000 al casal de barri de Can Pastilla, atès que era necessària fer aquesta ampliació de pressupost per dur a terme tota la inversió que s'ha de fer en aquest important i necessari casal. Pel que fa al punt 16, avui hem adjudicat el contracte de reforma de l'edifici municipal situat al carrer Fornaris 65 de la barriada de la Soledat a Palma. S'ha adjudicat a l'empresa Gestión Integral de Mantenimientos y Servicios Auxiliares SL per un valor de 131.000 euros aproximadament i amb un termini d'execució de 3 mesos. Aquesta intervenció consisteix en adaptar els espais interiors d'aquest immoble que abans estava ocupat en els fa anys per una comissaria de policia per tal que pugui acollir una nova oficina municipal per suport a la rehabilitació energètica i que s'ubicarà a la planta baixa de l'edifici. Pel que fa al punt D7, aquest punt ja el va explicar ahir en roda de premsa el tinent de Val i regidor d'Urbanisme, el senyor Òscar Fidalgo,
després de la seva gerència d'urbanisme. Avui hem aprovat l'adjudicació del contracte d'obres i serveis per a la dotació de serveis del nou IES Sant Ferriol i l'assistència tècnica per a la direcció de les obres i la coordinació de seguretat i salut en dos lots. Bàsicament es tracta de la contractació i execució de les obres del projecte de dotació de serveis d'aquest solar, que com vostès sabran es localitza en el tram de la carretera MA15, compresa entre la rotonda de l'Hospital de Sant Llàtzer fins a l'inici de la Cruïlla en la MA30, i que és una superfície d'uns 9.400 metres quadrats. Pel que fa al punt 23, avui hem aprovat l'ampliació del termini d'execució de les obres corresponents a la millora de l'urbanització, accessibilitat de vials i espais lliures públics dels carrers Joan de Meto i Gínia d'en Gil en la part oest del Parc de Sarriera. Finalment, està previst que l'execució de les obres d'aquesta zona, de la Gínia d'en Gil, finalitzin el 20 d'octubre. Ara bé, la part de les tasques de jardins que s'han de fer, ja saben vostès que fins que no ve la tardor no es poden fer segons quines plantacions, i això mos implica que la part de jardins acabarà a finals de novembre. Per tant, avui el que hem fet ha estat ampliar aquest termini fins dia 30 de novembre exclusivament per les actuacions estretament vinculades amb la plantació dels arbres. Evidentment, aquests treballs s'executaran amb la diligència necessària per tal de que en data 20 d'octubre acabin les obres i en data 30 de novembre acabin tot el jardinament de la zona. Pel que fa a l'urgència 1, hem de destacar que avui han sol·licitat la tramitació davant del Govern de les Illes Balears per tal de que es pugui fer efectiva la declaració com a inversió d'interès autonòmic els equipaments corresponents a la parcel·la del polígon de Son Rossinyol. A què mos estem referint? Mos estem referint al nou centre d'operacions ECO de l'EMT municipal. Un ambiciós projecte destinat a millorar el servei de transports de viatgers a la nostra ciutat, avançant cap a l'eliminació de les emissions contaminants de CO2, partícules i reduint també l'impacte sonor. Aquest full de ruta exigeix dur endavant diverses actuacions, com ara la renovació de la flota d'autobusos de l'EMT i la utilització de combustibles més nets i sostenibles. En aquest sentit, l'Ajuntament de Palma aposta per l'energia elèctrica com a vector energètic, atès que s'ha demostrat que són vehicles de fiabilitat provada a nivell d'explotació comercial. Tot aquest procés implica ineludiblement la dotació de noves infraestructures per tal de proporcionar cobertura operativa als nous busos elèctrics mitjançant unes cotxeres que situaran a l'avantguarda de la tecnologia aplicada al transport públic. Aquest projecte ECOMT fa necessari sol·licitar ara que el govern declari d'inversió d'interès autonòmic al polígon de Son Rossinyol per tal de poder escometre totes aquestes actuacions, importants actuacions, en el menor temps possible. Pel que fa a l'urgència 3, avui hem aprovat la pròrroga del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Palma i l'Institut Balear de la Dona relativa a la cessió per part de l'Institut de la Gestió i Administració de dos habitatges. Aquests dos habitatges són el que es coneix com a servei del pis pont i que es troba a disposició de dones víctimes de violència masclista que a causa de les difícils circumstàncies que pateixen es veuen obligades a viure en centres d'acolliment. Actualment el servei que vincula l'Ajuntament amb l'IB Dona inclou dos pisos pont amb capacitat per acollir entre 7 i 8 dones en aquesta situació. La intenció d'aquest govern, i que està fent feina també amb el govern de les Illes Balears, és arribar a oferir 4 pisos ponts i fer possible prestar suport a 16 víctimes de violència masclista en aquest moment de la seva rehabilitació. Igualment, cal recordar que existeixen altres cases d'acollida per aquest perfil que són gestionades directament per el Patronat Municipal de l'Habitatge.